Superpedret patrocina les notícies. I recordi, cada setmana, vals de descompte amb les seves seccions estrella. Superpedret, per la seva millor compra. L'Ajuntament de Cercs va fer entrega dels ajuts econòmics concedits als nens i nenes nascuts o adoptats durant l'any 2007 al municipi de Cercs. Atenent a la iniciativa impulsada per l'actual equip de govern, aprovada definitivament per l'Ajuntament de Cercs el passat 26 de novembre, es va fer entrega dels ajuts econòmics de 600 euros per als nounats i adopcions del municipi durant aquest 2007. En total, 10. És un cop per ajudar a comprar els primers vestits o els primers biberons o la llet, doncs una mica ajudar els bolquers. Des de que heu fet la creació d'aquestes subvencions, heu detectat un augment del cens? Sí. De moment anàvem baixant i ara ja quasi bé tornem a arribar al 3.500 que teníem. Els 3.450. Però és pels naixements o és perquè hi ha gent de fora que s'ha vingut a empadronar aquí? També n'ha vingut algun, sí? Però bueno, d'un naixement sí he notat. És un dels anys que n'hi ha hagut més? Sí. Sí. Molt bé. Aquest acte d'entrega va tenir lloc el divendres passat a l'Ajuntament de Cercs. Aquests ajuts consisteixen en una dotació econòmica de 600 euros per cada naixement o adopció, llevat de les famílies monoparentals, per les quals l'ajut és de 700 euros, que els perceptors han de justificar acreditant haver fet compres en establiments locals amb un mínim del 50% de l'ajut cobrat. Les mares i pares d'aquests nens i nenes han acollit molt positivament aquesta iniciativa, que també ha estat molt ben rebuda per la resta d'habitants. Les joventuts d'Esquerra Republicana de Catalunya de Berga han fet aquest cap de setmana la seva presentació oficial. Mònica Grandia, la portaveu de les joventuts d'Esquerra Republicana de Catalunya de Berga, va aprofitar per explicar alguns dels punts que duran a terme dins la seva política ara que s'han reorganitzat. En segon lloc, els quins l'hauran de canalitzar i de fer-la seguir. Jo us diria que la llibertat del nostre poble no és una finalitat. Per mi no és una finalitat, sinó que és un camí. És un camí que el dia que hi haguem arribat ja l'haurem assolit i per tant ja no haurem de lluitar per tenir-la. Serem un país independent dintre d'una Europa dels estats. Millorar els aspectes com la formació, la feina, l'habitatge i la mobilitat seran les prioritats de les joventuts d'Esquerra Republicana a Berga. Després d'una temporada d'inactivitat, les llars de Berga i el Berguedà ens han tornat a activar. L'iniciativa ha sorgit d'un grup de joves d'arreu del Berguedà que ja fa uns mesos va començar a reunir-se. Com tots sabeu, les JERC són les Joventuts d'Esquerra Republicana de Catalunya. Som una organització juvenil formada per joves d'entre 14 i 28 anys, dels països catalans, amb les inquietuds que ens caracteritzen i per això volem transformar políticament i socialment la nostra nació. Les JERC, doncs, tenim un paper essencial en el procés d'independència política i establiment d'una societat justa per al nostre país. En l'acte de presentació també van intervenir Carme Buixader, alcaldessa de Capolat i representant d'Esquerra Republicana al Berguedà, i Joan Puig, diputat d'Esquerra Republicana de Catalunya a Madrid per la circumscripció de Girona. Aquest diumenge es va celebrar al Centre Cívic de Berga la 39a Assemblea de l'Associació de Veïns de Santa Eulàlia. Estic content en el sentit que vindran molta gent, vindrà l'alcalde, vindrà també el senyor conseller delegat d'Adis, el senyor Frederic Linares, vindran els de la Fundació, que ja tenim ganes de que vinguin per a dir-li les mancances que tenim aquí per culpa d'ells. I després, al final, el que passa que mirarem a veure si és possible, farem una votació sobre si volem el mercadillo que volem fer a Santa Eulàlia. Seria un dimecres o un dijous, seria un estil al que n'hi ha allà el dissabte allà al passeig, però seria un dia de diari. A veure si l'assemblea diu que sí, després queda
el tràmit d'anar a parlar-lo amb l'alcalde i a veure què ens diu. Si ens diu que sí, doncs mira, jo suposo que sí, perquè és una cosa que és molt maca en el sentit que atreurà més gent i tot això, no? I després també a l'alcalde li vull dar una llista que tinc aquí ja preparada sobre les mancances que tenim aquí al barri, que si les voreres, que si l'asfaltar, que si les torres elèctriques, bueno, n'hi ha un munt de coses que si un cas... En l'assemblea van intervenir l'alcalde de Berga, Juli Gendrau, el conseller delegat de DICSA, Frederic Linares, el gerent de la Fundació, Juan Sanz, el president de FABIC, Federació d'Associacions de Veïns d'Habitatge Social de Catalunya, Manuel Moreno, i el president de la Junta de l'Associació de Santa Eulàlia, Rafael Febrero. Aquest últim va dir que l'associació ha aprofitat la presència de la Fundació i de l'alcalde de la ciutat per posar en coneixement les mancances del barri, com és el cas de voreres, asfaltat i torres elèctriques. També va voler aprofitar per proposar la realització d'un mercat setmanal semblant al que es fa els dissabtes al Passeig de la Indústria a Berga, però fent-lo entre setmana al mateix barri de Santa Eulàlia. L'obra social de la Caixa ha concedit un ajut de 15.000 euros a la Fundació Residència Sant Roc de Gironella. Quan el desenvolupament de la Caixa, veiem en tota la publicació que fem, és l'ànima de la Caixa, no? I llavors l'obra social realment és el que dona sentit a la nostra feina, el que dona sentit a tota la tasca que desenvolupem dia a dia. Com a resulte d'això, el repartiment de beneficis va a part d'obra social i una demostració és el fet que ens ocupa, no? Llavors, a través de projectes, tot el benefici repercuteix una altra vegada a la societat amb un ventall de possibilitats. Llavors, una altra de les coses, a part de seguir la centralització del repartiment de tots els pressupostos, és cada vegada més gestionar aquests pressupostos als municipis, no? I llavors aquí és una demostració evident de quina és la finalitat del repartiment de beneficis de la Caixa a través de l'obra social. I d'aquí ve la signatura d'aquest conveni amb ajut a el que és el desenvolupament de la residència Sant Roc, d'aquí a Gironella. Amb aquest ajut es podrà seguir realitzant el projecte de remodelació de la residència per tal d'ampliar i millorar les instal·lacions. La fase de connexió que hi ha entre el que és el centre de dia i la residència pròpiament dita, no? Serà un ajut més dels que hem demanat per poder fer aquesta fase, que és de connectivitat entre dos espais del mateix edifici. Però a mi m'agradaria comentar que aquest ajut és un dels molts ajuts que hem rebut de la Caixa. Vol dir que això no fa res més que allargar un any més el període que la Caixa compta amb la residència, en aquest cas, i amb els projectes que es fan des de la residència. Vull dir que no és un ajut que ha vingut ara, sinó que des de fa molts anys diferents projectes la Caixa hi ha participat activament i des d'aquí l'agraïment de la residència a aquesta obra social que ens permet fer moltes coses i permet avançar. Aleshores jo penso que en aquest món l'un fa l'altre i en aquest cas la Caixa fa la residència i entenem que la residència també a dintre de Gironella també fa Caixa, no? L'un fa l'altre. Actualment la primera fase ja està pràcticament finalitzada, que ha consistit en la creació de 4 habitatges tutelats amb capacitat per 6 persones a la primera planta del centre de dia. La segona actuació és la supressió de barreres arquitectòniques i la tercera serà connectar la planta baixa del centre de dia amb la primera planta de la residència amb una rampa i la creació de despatxos tècnics. Superpedret patrocina les notícies. I recordi, cada setmana vals de descompte amb les seves seccions estrella. Superpedret, per la seva millor compra.